els sindicats USTEC i CATAC CTS IAC han convocat una vaga de professors i mestres a tota Catalunya pel nou decret llei batejat com el decret Iceta. A més, el síndic es mobilitzarà per la situació laboral actual del col·lectiu interí docent i laboral d'educació, que ha esdevingut insostenible per l'alta taxa de temporalitat a conseqüència de, segons els sindicats, la nefasta planificació de l'administració central espanyola i del govern català, especialment durant les darreres dues dècades. La presa de decisions en relació a les ofertes públiques d'ocupació que no han donat resposta per insuficients a les necessitats reals de cobertura de places als centres de treball. De fet, som lluny, tant a educació com a salut i a molts altres sectors de l'administració pública, del 8% d'interinitat que hi hauria d'haver per llei. El manifest de la convocatòria recull les possibles solucions al problema dels interins, que passen per un concurs de mèrits restringit que permeti als interins docents arribar a la condició de funcionaris de carrera i al personal laboral interí a la condició de laboral fixe. Un concurs de mèrit objectiu, basat en antiguitat, sense entrevistes ni proves eliminatòries. Exigim la funcionalització i la laborització fixa per al personal laboral, a partir dels 3 anys de serveis prestats en qualsevol de les administracions públiques. Des del sindicat defensen que l'actual procés selectiu no és cap garantia d'estabilitat laboral, com també diuen les sentències del Tribunal de Justícia Europea, i insten el govern a fer efectiu el procés selectiu per mèrits, ja que el marc legal ho recull i només depèn de la voluntat política per fer-se efectiva.